Diuen que ets el que menges. I sembla que això també funciona pels menjamitjons. Som els menjamitjons. Saps prou bé que la nostra regla número 1 és... No agafis mai la parella. Mai més agafaré la parella sencera. No agafar mai els parells sencers. Jo no robo. Comparteixo amb la gent. Un per ells i un per mi. I qui és aquest tros de pelussa? Jo sóc en Hugo. Ensenyeu-li tot el que ha de saber un bon lladre de mitjons, capsigranys. Ei! I no sigueu tous amb ell. Mai de la vida he robat res a ningú. Jo sí, tota la vida. Això sí, només mitjons. En Punky Race és el líder d'una banda que es fan dir els Punyalades. Són molt perillosos. Tot vostre, punyalades, i agafeu parells sencers. Ho heu vist? Ho heu sentit? Ells sencers. Ei, que bona amb una noia. Deixeu els mitjons. Ens emportem el fillet al cau. M'agradaria parlar amb el senyor Punky Race, sisplau. Caram, vols ser un punyalada, Sí, sisplau. Bons humans us estimem molt, el destí ens ha germanat. Compartim tots els mitjons fent joc o desaparellats. Desaparellats, el destí ens ha germanat. Us robem sense maldat. Ningú sap com són, ni on tenen l'amagatall. Estic convençut que un dia els podré ensenyar un menjamitjons de veritat.